Ele tenía aquí sobra. Estava ben adormida. I amb això que vaig sentir, a cridar, allò gent, tota jovent que es barallaven, una noia que plorava, i se sentia molt... no sé com explicar-me. Es barallaven. Vostè es va despertar? Bueno, com sentia el, que es barallaven, i això sí, que em van despertar ells, els crits que feien. I una noia que xisclava i plorava. Ja va dir, no, no surtis al carrer, Carmina, perquè poder fumaran un tiro o et faran mal a tu. I no em vaig moure de casa. Home, com vaig veure aquesta noia, em va impressionar molt. Llavors que et fa, oh, allò és aquella cosa. La foto, tu dices, un suïcidio és impossible. Impossible, no possible. El suïcidio. No es normal. E anche la